Mireu, Barcelona ha viscut una dècada de canvis profunds. Només amb més Esquerra Verda hi haurà una Barcelona diferent i millor. Tenim un bagatge de compromís amb Barcelona i amb el seu govern, el nostre govern. N'estem orgullosos. Una quotidianitat carregada de valors, on s'articulin la igualtat amb les diferències, l'autonomia amb lligams ambientals i comunitaris forts, la lluita i el compromís amb l'alegria i la confiança. Aquesta és la Barcelona per la qual us proposo treballar de valent i avançar junts. Espero saber acollir les energies que m'expresseu cada dia i seguir treballant amb molta força al costat de totes i tots vosaltres. Moltes gràcies.